Bon dia, amigues, amics, estimats col·legues, autoritats, benvolgut rector. Primer de tot em voldria disculpar perquè tinc una afectació a les cordes vocals que farà que potser no parli com parlo en altres ocasions i hauré de veure aigua bastant sovint. I en segon lloc em voldria disculpar per parlar. Em voldria disculpar per parlar perquè aquests darrers dies hi he estat tentat moltes vegades de fer cas al que em demanaven les cordes vocals, com si hagués estat un senyal dels déus, i aplaçar aquesta lliçó i no parlar. Els dies convulsos, inquietants, els dies a vegades tristos que ens envolten, em dirigien cap a aquesta decisió. Però també he pensat, i ho he pensat sempre, que la universitat no és únicament un lloc per transmetre uns coneixements, sinó que és també i fonamentalment un lloc per ajudar a crear éssers lliures, dones i homes lliures. I com la lliçó que jo he elegit va de la llibertat, aleshores, finalment, he decidit que potser sí que valdria la pena parlar enmig d'aquesta incertesa en què vivim, perquè, en definitiva, la pedra angular de les nostres actuacions ha de ser sempre, crec, la llibertat. I com veuran aquí, a través d'algunes referències literàries i filosòfiques, els hi parlaré sobretot de la llibertat personal, de la llibertat íntima, que és la mare de tota llibertat, però també els hi parlaré de la llibertat col·lectiva, de la comunitat d'homes lliures, que en definitiva, també crec jo, és la que justifica l'existència humana. Per tant, moltes gràcies per la seva presència. És per a mi un plaer i un honor respondre a la invitació que se m'ha fet per part del rectorat d'impartir la lliçó inaugural del curs acadèmic 2017-2018. He elegit parlar de la llibertat i de l'enigma, dos dels temes que han tingut protagonisme en les meves trajectòries universitària i literària i que, a més, considero estretament vinculats entre si. Per referir-m'hi, recordaré aquí tres escenes i em valdré d'un dels desenllaços més subtils de la història de la literatura. El primer decorat ens transporta a la Tebes arcaica. Qui ens ajuda a fer-ho és Sòfocles mitjançant la seva obra Èdip Rei. Quan succeeix l'escena que vull recordar, els esdeveniments estan a punt de precipitar-se. El jove rei Èdip camina pel tall de la navalla. Fins fa molt poc podia ser considerat el més benaurat dels homes. És un dirigent just, està casat feliçment amb la reina Jocasta i, per sobre de tot, és assenyalat com el més savi dels homes, ja que, temps enrere, va desxifrar el més complex dels enigmes, l'enigma de l'Esfinx. No obstant això, dins de molt poc serà tingut pel més desgraciat dels humans. Es comprovarà que, casat amb la seva pròpia mare i assassí del seu pare, ha comès incest i parricidi, els dos delictes més greus per a la moral grega. Serà un caigut tan radical que, en esbrinar la seva identitat, ignorada fins aleshores, s'arrencarà els ulls
valent-se d'una agulla que pertanyia a la seva estimada Jocasta, la qual, desesperada, acaba de treure's la vida. Però en l'escena que estic recordant, Èdip encara hi veu. És més, afalagat per tots després del seu triomf sobre l'Esfinx, creu que hi veu amb una penetració que ningú té. No és així. En aquesta escena central de la tragèdia de Sòfocles, l'encarregat d'advertir-ho és precisament un cec, Tirèsies. Tirèsies no és únicament cec, sinó que també és un endeví sagrat. No hi veuen les coses immediates perquè la seva mirada penetra la profunditat del passat i del futur. Èdip, al contrari, és servent d'allò que és immediat. Creu veure-hi, però no hi veu. Creu saber, però no sap. Desconeix qui és. Es desconeix. Tirèsies li insinua la seva identitat i la seva desgràcia. Furiós, Èdip insulta, al·ludint a la seva condició de cec. En versos magistrals, Sòfocles apunta al cor nu de la condició humana. La llum s'enfronta a la foscor, la visió a la ceguesa, el saber a la ignorància. Èdip, que té ulls, no hi veu, mentre que Tirèsies, amb els seus cegats, hi veu. Sòfocles fa que Èdip ens representi a tots nosaltres, els humans, aferrats tenaçment a allò que és immediat i covards davant de la perspectiva de mirar dins de nosaltres mateixos. Sovint cal arrencar-se simbòlicament els ulls per començar a veure-hi. La caiguda d'Èdip és l'inici de la seva grandesa, és paradoxalment l'inici de la seva grandesa. Quan ha acabat el duel verbal amb Tirèsies, cau ràpidament pel pendent, Èdip té successives oportunitats de salvar-se i de continuar amb l'engany utilitzant el seu poder. Pot ocultar el seu passat i impedir tota indagació. No obstant això, la grandesa d'Èdip, allò que els antics grecs anomenaven areté, rau en la seva lliure elecció d'avançar en el coneixement, malgrat que aquest pot causar-li el més gran dels patiments. Al final d'Èdip rei se'ns mostra un protagonista arrossegat per la destrucció, però lliure. Èdip, que desconeixia els horribles fets que conformaven la seva vida, ha elegit durament i lliurement el camí que, fent-lo cec, el deixa per fi veure. Sòfocles no va deixar desemparat el seu heroi i va premiar la seva dolorosa intrepidesa. Ho va fer en una segona obra dedicada al mateix protagonista, Èdip a Colonos. Hi ha alguns senyals significatius en aquesta obra. Sòfocles la va escriure als 80 anys, arribat el seu heroi a una edat similar, i la va situar a Colonos, el poble on havia nascut el poeta, on havia nascut Sòfocles, avui un sorollós barri d'Atenes. Èdip arriba al bosc sagrat on va morir, acompanyat per la seva filla Antígona. Ha passat dècades vivint aquí i allà com un cec rodamón, com un nou Tirèsies. Ara, finalment, ha obtingut la saviesa. No la falsa saviesa que li atorgaven quan era el jove rei Èdip, sinó l'autèntica saviesa de qui, sense temor, ha mirat dins d'ell mateix i ha elegit. Ara, finalment, sap que el verdader enigma de l'Esfinx és ell mateix. L'enigma de l'Esfinx és l'home. La segona escena de la que vull parlar transcorre en un lloc indeterminat, potser també a prop d'Atenes, potser a mig camí entre aquesta i la ciutat arcàdia de Mantinea. La relata Plató, el qual la posa a la boca del seu heroi filosòfic Sòcrates.
presideix el moment culminant del banquet. En realitat, es tracta més de beure que de menjar, malgrat el nom al banquet que li donem a aquesta obra. Un ambient de vi i de jovialitat en el qual els diversos contertulians discuteixen sobre la naturalesa d'Eros. Amb una magnífica tensió teatral, Plató fa desfilar les successives opinions, algunes, com les d'Aristòfanes, de gran calat simbòlic. El cert, no obstant això, és que totes elles serveixen de preludi per a la magistral intervenció de Sòcrates, en la qual Plató sintetitza les seves pròpies doctrines. Per a Sòcrates, Eros no únicament no és un déu, com al·legaven els altres contertulians, sinó que és una força, és un desig. Eros és el desig de bellesa, que, com es comprovarà al final del Parlament Socràtic, implica també el desig de bé i de veritat. Sòcrates expressa la famosa escala platònica cap a la bellesa en si mateixa, allò que els grecs anomenaven autotokalon, del desig sensorial a l'espiritual, del desig espiritual a l'ètic, del desig ètic al coneixement. El pare del racionalisme europeu proposa una mena d'ascesi de la raó com a camí d'Eros. Amb això arribem a l'últim graó de l'escala, però falta el salt final, l'abraçada amb la bellesa absoluta que, segons Sòcrates, és l'objectiu de totes les passes anteriors. Dit amb altres paraules, el salt del coneixement a la saviesa. Podem posseir el coneixement del cos, fins i tot el coneixement espiritual i moral. Ens manca el salt cap a la saviesa. Allò que sent el fruit de la nostra raó i la nostra llibertat incorpora un respecte que és simultàniament sensual i espiritual per l'enigma que anomenem vida. De sobte, enmig dels contertulians masculins, apareix inesperadament el record d'una dona, una dona sàvia i prodigiosa, Diotima. Ella, ens diu Sòcrates, és la que veritablement sap. Ella és la que inicia el filòsof en els misteris de la més elevada sabidoria. Sòcrates, amb humilitat, reconeix que està lluny d'haver-la assolit. Està únicament pel camí de fer-ho. És impactant el gir teatral provocat per Plató en introduir com a decisiu el personatge de Diotima. Fixem-nos en les seves característiques. És una dona en una societat patriarcal on la cultura és monopoli dels homes. A més, és una estrangera, una bàrbara, aliena a la tradició d'Atenes. I precisament en el text platònic és aquesta dona estrangera l'encarregada de conduir el gran Sòcrates pel tram culminant de l'aprenentatge. Una dona i no un home, una estrangera i no una atenenca. Mitjançant Diotima, Sòcrates tensa l'arc de la raó a l'espera de la revelació, thaumaston pels grecs, la revelació, que implica l'accés a la bellesa, al bé, a la veritat. Raó i enigma es compenetren per dibuixar el cercle de la saviesa. Diotima és un personatge fascinador, malgrat que apareix breument i que sapiguem un únic cop en el transcurs de tota la literatura grega. Una aparició fugaç però poderosa perquè posa en marxa meravellosos mecanismes de fecunditat en la contradicció. Per avançar pel camí de l'emancipació personal, l'home ha de ser dona i la dona, home. L'alteritat ha de fertilitzar la identitat i la identitat, l'alteritat. La raó ha d'absorbir l'enigma i l'enigma, la raó. El narcisisme endogàmic i la claustrofòbia dogmàtica impedeixen a l'ésser humà progressar en la seva emancipació.
l'autèntica meta que ens ofereix l'existència. Només el coneixement de l'altre, el diàleg amb l'altre, l'acceptació de l'altre, ens orienten en la ruta cap a nosaltres mateixos. De la mateixa manera que Èdip va deixar de ser Èdip per convertir-se en un home lliure, Sòcrates va deixar de ser Sòcrates i es va deixar guiar per la misteriosa Diotima per aspirar a ser un home savi. La tercera escena que abans els he anunciat ens trasllada a la nostra època i a l'altre extrem del Mediterrani, més concretament a la ciutat de Sète, al sud de França. Aquest cop el nostre decorat és un cementiri sobre el mar. Per als barcelonins, no és difícil imaginar aquest decorat perquè el cementiri de Sète s'erigeix en una muntanya similar al de Montjuïc. Amb dos escenaris s'assemblen molt. Se situen sobre les restes d'antigues necròpolis que conversaven amb el mar. Una vegada, fa anys, vaig anar a Sète i al cementiri de Sète a la recerca de la tomba de Paul Valéry. Volia conèixer de primera mà la topografia del cementiri marí, la seva principal obra i un dels poemes més extraordinaris de la literatura moderna. Era un dia clar, lluminós, amb el color que la gent mediterrània coneixem bé. Era fàcil intuir l'atmosfera del poema. Vaig esperar, com exigeix aquest, l'arribada del migdia, el moment en què el món es queda sense ombra. Paul Valéry se submergeix memorablement en aquest moment mentre recrea en l'evocació de les tombes familiars. Observa el mar que s'obre davant d'ell, com s'obre davant de Montjuïc, que s'obre davant d'ell, sota el domini del migdia absolut, el qual qualifica de midi legist. El blanc s'apodera de l'horitzó i romp l'enlluernament. L'univers sembla un no-res, la vida està atrapada en la immobilitat. El poeta, per explicar-se, al·ludeix a l'ésser immutable de Parmènides, una de les matrius de la metafísica occidental. Hi ha quelcom sumament inquietant i excepcionalment tranquil·litzador en l'enlluernament total. Una coincidència entre la plenitud i el buit, quan, en efecte, l'ésser humà esdevé un habitant de l'enigma. Kazimir Malevich va saber transmetre molt bé aquesta situació en la seva pintura Blanc sobre blanc. També van fer experiments similars John Cage amb música i Pina Bausch en dansa. Sorgeix aleshores la temptació de l'abandó, del silenci davant d'allò inexpugnable. Si algú pogués arribar a enfrontar-se a aquella bellesa absoluta a la qual aspirava Sòcrates sota la tutela de Diotima, experimentaria també el gran enlluernament de la perfecció que domina la primera part del cementiri marí. Però la perfecció és inexpressable. Necessitem allò imperfecte, allò sensorial. El banquet de Plató descriu la marxa èpica del cos cap a l'esperit. El cementiri marí de Valéry tracta d'expressar la marxa no menys èpica de l'esperit cap al cos. Si el món sense ombres del migdia romangués absolut, el nostre destí seria la mudesa, una contemplació sense comunicació. Seríem esclaus de la llum pura, potser perfectes, però esclaus. Necessitem les ombres per ser lliures. Necessitem els colors que proporcionen les ombres per apoderar-nos de les formes del món. Quan després del migdia el sol cau, Valéry rememora Heràclit, l'altra matriu de la nostra filosofia. Tot flueix, tot fuig. El canvi incessant de les coses ens fa reconèixer la realitat. És un coneixement imperfecte, però viu. La contemplació dona lloc a l'acció.
El desenllaç del cementiri marí és vertebrat al voltant de la centralitat del cos. El mar ja no està sotmès a l'èxtasi anihilador del migdia, sinó que és un mar sensual, corpori, pel qual llisquen els colors i els matisos. El protagonista del poema ha abandonat el setial de la contemplació a l'elevat cementiri per esdevenir un nedador que gaudeix i s'esforça en contacte amb el mar. El predomini de l'amor deixa pas a la metamorfosi de la vida. Les tombes, vinculades a la melanconia i a l'enlluernament, es dilueixen davant del poder vital del mar. El nedador, és a dir, l'ésser humà, s'interna en aquell poder amb dolor, amb joia, amb curiositat, amb ànim d'exploració i de coneixement. La llibertat personal implica fecundar-se en la contradicció i la metamorfosi, en la contemplació i en l'acció. Per obtenir aquesta fecundació, Sòcrates apela al rescat del cos per part de l'esperit, i el nedador de Valéry demostra amb el seu exemple que igualment l'esperit ha de ser rescatat pel cos. Cos i esperit són una unitat, dos noms per a una realitat única. La bellesa no és reconeixible ni comunicable sense els estímuls d'allò que els sentits ens fan apreciar com a bell. El bé és una pura abstracció sense els actes concrets de bondat. La llibertat és una paraula buida o la pitjor de les mentides sense la valentia i el risc d'elegir lliurement. Però no voldria acabar sense referir-me a una llibertat que va més enllà de la nostra esfera íntima, personal, per concernir-nos com éssers humans. Per fer-ho, abandonaré provisionalment les tres escenes proposades per viatjar al cor d'un dels desafiaments literaris més titànics que mai s'hagin proposat. Un home, amb la mateixa edat que Sòfocles en el moment d'escriure el seu segon Èdip, 80 anys, sap que la seva mort no pot ser gaire llunyana. Ha d'enllestir una obra que l'ha ocupat durant 6 dècades. Ha de donar una solució, però el més difícil dels reptes. Goethe, a Weimar, està a punt de finalitzar el seu Faust, enfrontant-se estoicament a les malalties i incomoditats de l'edat. Feia 60 anys que havia començat el seu llibre. Va fer que el seu heroi es vengués l'ànima al diable. Va fixar la fórmula a través de la qual Faust expressaria la seva felicitat completa, aquella per la qual ha venut la seva ànima. Faust haurà de dir: «Atura't, instant, ets tan vell», l'instant de la plenitud humana. L'empresa de plasmar aquest instant té enormes dificultats per a un escriptor, per tot home, però per un escriptor també. Quan podem dir d'un home que se sent en l'instant de la plenitud? A la primera part de l'obra, Faust no encerta en el moment. Ha explorat la sensualitat, la ciència, el poder, però la seva ànima se sap sempre insatisfeta. Com ell mateix diu, va èbriament del desig al plaer i en el plaer es consumeix pel desig. Està atrapat en el cercle viciós de la insaciabilitat. El jo tancat en els seus propis sortilegis se sent perpètuament infeliç. Goethe tracta de lluitar contra aquesta limitació i en la segona part de l'obra, de la seva obra, dona un nou rumb al seu heroi. Faust, el qual a l'inici ha exigit la joventut permanent com a part del seu pacte demoníac, envelleix el ritme del temps. Ja no es proposa, com abans, conquerir la plenitud com si aquesta fos un saqueig de la vida, sinó més aviat descobrir aquesta plenitud. El coneixement ja no és un assalt de l'existència, és una experiència de la vida, la mateixa experiència que sent el nedador de Valéry quan lluita i gaudeix amb les onades.
El viratge de Faust impulsa el jo cap al nosaltres. De la mateixa manera que la senda socràtica fonamenta en el diàleg, Faust abandona el narcisisme egocèntric per llançar-se a la tasca de descobrir allò altre i els altres. La plenitud, si és que existeix, és una travessia compartida. Estimem a través dels altres i la nostra llibertat, si no és també la llibertat dels altres, és un miratge estèril. Hem de conrear l'amor propi, però amb l'objectiu d'estimar. Hem d'enriquir la nostra llibertat íntima, però per ser còmplices dels altres homes lliures. Faust envelleix i els seus ulls s'esgoten. En sentir el contacte de la mort, Faust és vell i sec, com l'Èdip que va arribar al bosc sagrat de Colonos. I com li succeeix el desterrat rei de Tebes, en la ceguesa té, després de tants anys de lluita, l'autèntica visió. Goethe, als 80 anys, es troba finalment amb forces per donar resposta a un enigma, el de la plenitud humana, que havia concebut feia molts lustres, quan tenia només 20 anys. El seu Faust s'enfronta a la mort i a les seves darreres paraules. Concep el gran instant de la bellesa, i aquest no consisteix en la possessió d'allò i d'allò altre, com creia el primer Faust, amb el seu deliri egotista, sinó en la vocació d'una humanitat lliure. Aquest seria el gran instant, aquest seria el moment més bell. És cert que Goethe no és cap ingenu. Ell no ofereix sistemes filosòfics perfectes ni tampoc utopies que prometen una societat escèpticament feliç. No s'oblida del patiment, del risc, de l'imperfecció. Aquesta humanitat lliure, abocada en condicional pel Faust agonitzant, sempre estarà rodejada de perills, alguns aliens a l'home, d'altres provocats per l'home mateix. La vida és una contínua metamorfosi. Res està decidit per sempre. Cap conquesta és irreversible. Per això, abans de morir, mitjançant la ploma de Goethe, Faust pronunciarà alguna de les paraules més lúcides que mai s'hagin escrit. Únicament mereix la vida i la llibertat qui sap conquerir-les cada dia. Acabo. Crec que llibertat i enigma són companys inseparables al transcurs de l'existència humana. Enigma vol dir, literalment, etimològicament, allò que es vela i es revela al mateix temps. Ser lliure és cercar ser lliure, és travessar els successius vels que se'ns presenten al nostre interior, tot sabent que, un cop travessats, es presentaran nous vels. La llibertat no és un estat. La llibertat és una aventura que ens fa avançar creativament enmig de lluites i contradiccions. Èdip ha d'arrencar-se els ulls i errar pel món per començar a veure-hi. Sòcrates, heroi de la raó, ha de sotmetre's a la guia del misteri que li proporciona Diotima per assolir la bellesa. El contemplador del cementiri marí, atrapat en l'enlluernament de la perfecció, descendeix com a nedador al mar dels sentits per recordar-nos que són les imperfeccions quotidianes les que ens fan respirar. La llibertat és una aventura. Probablement és la gran aventura de l'existència. Difícil, plena de perills, complexa. Però val la pena experimentar-la perquè gràcies a ella ens convertim en éssers humans. Així ho va entendre Faust, el vell Faust, amb paraules que jo crec que aquests dies tots hauríem de recordar. Únicament mereix la vida i la llibertat qui sap conquerir-les cada dia. Gràcies.